Els premis Vila de Valldoreix 2015 ja tenen guardonats. Un sopar amenitzat pel duo d'Alba Cayuela i Marc Pons ha acompanyat la nit dels Premis de Valldoreix, organitzat per l'Associació de Veïns Can Enric La Miranda i l'MD de Valldoreix, que aquest any han estat nominats els Marxosos del Vallès, la Fundació Guru i el Club de Tenis. El guanyador d'aquest premi és la Fundació Guru. Usuaris i responsables dels guanyadors d'aquest any, la Fundació Guru, han agraït aquest reconeixement que els fa molta il·lusió. Doncs per nosaltres significa un reconeixement molt important després de 5 anys d'haver-nos instal·lat a la Vila de Valldoreix. El premi d'avui ens ha fet molta il·lusió. Nosaltres pensem que els nostres usuaris aquí són ciutadans de primera i que estan totalment integrats i participen de les activitats de la vila com el que més. Ells estan contents de viure aquí, nosaltres més de tenir-los contents amb ells. És veritat que estem molt contents amb la Marga, amb tots els que han tingut per al taller i tots i el col·legi. Som molt macos tots.